Ja saps que pi és 3,14 i segur que tens gravat a foc que una circumferència és 2 πr, o el diàmetre per pi. Però saps com es calcula? I quants decimals et saps? Perquè en té infinits i no repeteixen la mateixa seqüència. Fins a 1956 s'havien trobat 620 dígits, a mà. El rècord actual són 50 milions de milions, amb un ordinador, és clar, i es van trigar 304 dies a calcular. Però quants decimals fa falta realment? La NASA utilitza 15 per calcular les trajectòries interplanetàries i farien falta només 39 per calcular quan mesura l'univers, fins on el coneixem. I tot això t'ho explico perquè avui es celebra el dia de Pi. Ah, que creus que és una cosa de friquis. Però Pi no és un concepte abstracte de les matemàtiques, la física o l'astronomia. Qualsevol cosa que gira, gairebé tot el que es mou, sí. Qualsevol angle, qualsevol corba, necessita Pi. Per calcular quant líquid cap a una xeringa, perquè un avió es pugui enlairar, per gravar una pel·lícula, per visualitzar l'ADN, perquè el senyal arribi al teu mòbil. Per tot això es necessita pi. I la natura també està plena de corbes, no hi ha rectes perfectes. La teva cara, el teu cos, són corbes. I on hi ha corbes, hi ha pi. Així que, d'alguna manera, pi està tot arreu, en tot. Per això, avui també és el teu dia. Els més fans ho celebren fent música, escrivint o dibuixant amb la seqüència dels dígits de pi. Ah, i recitant milers de decimals.